Vicente Sans Castellanos va ser la llum i la memòria d'un poble en les seues pinzellades. Vicente Sans Castellanos va néixer a València el 5 d'abril de 1910, però gran part de la seva vida i obra estigué estrechament lligada a la ciutat d'Alzira, on va viure, va treballar i va deixar una profunda huella cultural i artística. Malauradament va morir a l'any 1991, deixant un llegat que continua encara avui viu en la memòria col·lectiva dels alzirenys. Tot i que no va ser alzireny de naixement, des de molt jove es va establir com dia a la nostra ciutat, on va exercir com a mestre de dibuix i es va vincular activament en l'àmbit cultural i festiu del poble d'Alzira. Sans Castellanos, amb un estil realista i molt meticulós, va destacar especialment com a retratista, capaç de captar no sols l'aspecte físic dels seus personatges, sinó també la seva essència i humanitat. Una de les seues obres més importants va ser la sèrie d'Alzirenys il·lustres, una col·lecció de retrats de personalitats destacades de la ciutat d'Alzira que van ser acompanyats per textos biogràfics redactats per el cronista de la ciutat Aureliano Lairón. Este treball, editat per l'Ajuntament d'Alzira, s'ha convertit en tot un referent per a la recuperació de la memòria històrica local d'aquests personatges que Sans Castellanos anava dibuixant en aquest quaderno que ell tenia i que al final se va convertir en aquesta edició. Com dia, Sans Castellanos també va tindre una etapa com a cartellista, dissenyant imatges per a els esdeveniments locals, certàmens culturals i sobretot per a les festes patronals, on va editar durant molts anys el cartell de les festes patronals de Sant Bernat. El seu traç era inconfundible, combinava la tradició amb una mirada moderna i una gran sensibilitat per tot allò de lo popular, de les festes, de la proximitat, dels barrios i sobretot dels personatges. Molts alzirenys encara avui els recorden amb estima, aquells cartells que adornaven sobretot els carrers, els comerços en aquestes èpoques festives anunciant les festes com dia de Sant Bernat i les Germanetes, que són les festes patronals del nostre poble. Un aspecte molt rellevant de la seva vida professional va ser la seva etapa en l'empresa Cartonatge Sunyer, una de les empreses industrials més emblemàtiques del poble d'Alzira. Allí va treballar durant diversos anys, on va compaginar la seva tasca artística amb la creació de dissenys industrials, en logotips, il·lustracions i sobretot aquestes il·lustracions per als embalatges que en l'empresa Cartonatge Sunyer s'imprimien i que anaven a moltes empreses al llarg de l'estat espanyol. Aquesta experiència li va permetre a desenvolupar habilitats tècniques i creatives en un entorn molt més funcional, aplicant, com sempre, el seu talent pictòric a la imatge corporativa i al món de la producció gràfica. A Cartonatge Sunyer, Sans Castellanos no sols aportava dissenys visuals, sinó que també va exercir com a referent cultural dins de la plantilla, aquells que en aquella època van compartir aquest treball en aquesta fàbrica en aquells anys. Va saber transmetre als seus companys l'amor per l'art. Sempre parlaven de les obres de Sans Castellanos en aquella època. La seva capacitat per adaptar-se als entorns diversos demostrava també la diversitat i la versatilitat de Sans Castellanos i sobretot la seva passió per a comunicar a través de la imatge. Com dia, Sans Castellanos va participar activament en la vida festiva d'Alzira, especialment, algo que quasi ningú sabrà, en el món faller. Va col·laborar en imborrables ocasions amb falles alzirenyes, tant en la il·lustració de llibres de falla com en els programes de la Junta Local Fallera, que també va realitzar moltíssimes portades en l'època. I sobretot va realitzar cartells com dia anunciadors de la festa local. Va formar part, com a fallero, de la primera comissió fallera que es plantà el monument en la barriada de Doctor Ferran i posteriorment Sans Castellanos se va integrar fins al final dels seus dies en la comissió
de la plaça Major. A més del seu compromís amb les falles, Sants Castellanos va demostrar també una gran devoció als sants patrons d'Alzira, Sant Bernat i les seues germanetes, Zaira i Gràcia. En aquest aspecte, sí que tenim que dir que en l'any 1975 va pintar dos grans llenços per a l'altar de la iglesia de Santa Catalina, on va representar el baptisme de Sant Bernat i les seues germanes, especialment encara quan es van batejar que se van convertir al cristianisme i les tenien el nom de Zaida i Zoraida. Vicenç Sants Castellanos va ser sempre un amant d'Alzira, a la qual va estimar i va retratar tant en paraules com en pinzellades. El seu treball combina el rigor històric, la sensibilitat artística i una profunda estima per el patrimoni local. Parlar de Sants Castellanos, com sempre estem dient en este capítol, en aquests vídeos que fem dedicats als pintors, és parlar també del seu llegat. Un llegat que va ser reconegut públicament en l'any 2012 en el centenari del seu naixement, amb una exposició commemorativa i un concert en el seu homenatge en la Casa de la Cultura. La ciutat d'Alzira, així, li va tindre que rebre este merescut homenatge a un dels seus creadors artístics més estimats. Per a poder recordar a Sants Castellanos, actualment les seues obres es conserven a l'Arxiu Municipal d'Alzira, on estan disponibles per a la seva consulta i també la seva difusió. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira volem significar que, a més de la seva figura, ha estat objecte d'estudi en moltes publicacions locals i en activitats escolars, on ha servit d'exemple de compromís cívic i de creativitat artística. Per això és necessari que la nostra associació, com a un pintor més, reconega el seu treball, que sempre ha estat inspirant a nous creadors, i és un pilar fonamental del patrimoni visual d'Alzira. Este homenatge considerem que des de Comunicació Digital és ben merescut, perquè Vicenç Sants Castellanos és, sense dubte, un dels grans noms de la cultura alzirenya del segle XX, un artista, com dia, complet, un cronista visual i un home que va posar el seu talent al servici de la ciutat que tant estimava, que és, com no pot ser d'altra manera, la ciutat d'Alzira, la ciutat de tots nosaltres.